Bona nit a tothom, saltencs, saltenques. Som a les portes un any més de la nostra festa major. L'encarregat d'obrir-la serà, com mana la tradició, el pregoner. Enguany, però, de fet, ho faran dos pregoners. Dues persones que comparteixen l'esport com a forma de vida. Dos joves saltencs que des de disciplines esportives diferents dediquen moltes hores d'esforç i sacrifici personal a assolir èxits esportius. Remuntar el Ter amb caiac o executar exercicis gimnàstics només s'aconsegueix amb molta dedicació i constància. Avui ens faran el pregó la Nora Fernández, gimnasta del Salt Gimnàstic Club des de 2004 i que, malgrat la seva joventut, ja brilla amb llum pròpia. La Nora es prepara des de 2014 al CAR de Madrid i, entre moltes altres competicions, l'any passat va participar en la Copa del Món de Cottbus i el Campionat d'Europa a Montpellier. Els seus remarcables resultats han fet que aquest any fos novament convocada per participar a l'edició 2016 de la Copa del Món Cottbus i el Campionat del Món de Glasgow. I també tenim amb nosaltres en Quim Fontaner, piragüista del Club Piragüisme Salt Ter de Salt. En Quim Fontaner és el nou campió d'Europa de caiac freestyle i ha estat finalista en el Campionat del Món Absolut de caiac freestyle l'any 2015. A més, ha guanyat 3 medalles, 2 d'or i 1 de plata en els Campionats d'Europa de 2010, el 2012, el 2014 i el Subcampionat del Món Júnior el 2011. Així mateix, ha sigut 2 cops top 3 en la Copa del Món, el 2012 i el 2014. 2 reconeguts esportistes que porten el nom de Salt arreu del món. Que comenci el pregó. Bona nit, soc la Nora Fernández. Soc saltenca, inquieta, apassionada, bona estudiant i també gimnasta, que suposo és pel que ara estic en aquest balcó. Després de passar uns dies de moltes angúnies perquè no sabia ben bé què havia de dir-vos quan sortís aquí. Us voldria presentar també en Quim Fontaner, que he descobert és inquiet, apassionat, bon estudiant i, en el seu cas, piragüista. Ell, com jo, és de Salt, de tota la vida, de l'Oinat, per ser més exactes. De petit, estudiava al Pompeu Fabra, després al Vallvera i actualment al Centre Euses. Pertany al Club Piragüisme Salt Ter i cada vegada que puja una piragua es transforma en un autèntic bailet. Gràcies, Nora. Bona nit! Esteu a punt per les festes? No. Les haurem d'anul·lar. A veure, tornem-hi. Esteu a punt, saltencs i saltenques, per les festes? Sí! Ara ens entenem. Vinga. Doncs efectivament, sóc en Quim Fontaner. També hi ha qui em diu Quimet. I com que avui estic a casa, a Salt, entre vosaltres, Quimet, per servir-vos. En nom de la Nora i meu, moltes gràcies per ser aquí. Ja sabeu que els esportistes fan una mica com en Leo Messi, que parlem millor des del meu cas sobre la piragua o ella sobre la barra que des d'aquí sobre el balcó. Però en qualsevol cas, aquesta vegada ens han tret del gimnàs i del riu per fer-nos parlar. Una cosa que pot semblar molt més fàcil que fer paral·leles, fer barra, terra, poltre o cabrioles en les aigües braves. Però que en canvi ens és molt més costós. Això no vol dir, en cap cas, però, que no estiguem encantats en tenir aquesta oportunitat que ens ha ofert l'Ajuntament, el seu alcalde, les regidores i els regidors, per poder obrir oficialment la festa major. I, si em permeteu, també per reivindicar els nostres dos esports, la gimnàstica i el piragüisme, que entrarien dins d'aquella llista que es consideren pràctiques esportives més aviat minoritàries. Si tant la Nora com jo som aquí en aquest balcó és perquè des de l'Ajuntament s'ha volgut donar una imatge d'un Salt jove i volcat en l'esport. Aquesta vila va sobrada d'ambdues coses. Però no ens confonguem, nois, que el correbars encara no es considera cap esport. També és veritat que té bastantes similituds amb el caiac d'aigües braves. El perill és constant en tot moment. Hi ha una gran incertesa sempre, mai saps com acabarà la cosa ni on dormiràs. S'intenta evitar l'aigua.
cal un grup de companys per poder-lo practicar amb menys risc. I finalment cal una molt bona preparació física i psicològica per afrontar les darreres barres del recorregut, que són ben diferents de les que trepitja cada dia la Nora. De fet, abans de saber que era de la barra, i quan només tenia 4 anys, vaig dir als meus pares que jo volia fer voltaretes, i ahí empezó todo. Decret cap al Salt Gimnàstic Club, bressol i referent, no només de Salt i a Catalunya, sinó també a nivell estatal de gimnastes d'alt nivell. El gimnàs es va convertir aviat en la meva segona casa i ja no vaig parar de fer voltaretes, tot i que amb el temps hi he anat afegint algunes coses més, fins a fer-me un habitual de la barra. Amb l'oportunitat que se m'ofereix des d'aquest balcó, voldria donar les gràcies a tothom que m'ha fet constant durant aquests anys. Començo pels meus pares i la meva família, la meva germana Carla, a qui m'hagués agradat molt tenir de companya en aquesta aventura. La gent que amb el temps he conegut al Salt Gimnàstic, els que hi són ara i d'altres molt importants que ja no hi són. També a l'Ajuntament de Salt, que en el seu moment va apostar per dotar el nostre poble d'una instal·lació de primer ordre dedicada a la gimnàstica. Bé, ja que la Nora parla d'instal·lacions, voldria aprofitar aquest vespre també per reivindicar allò que el jovent de Salt té al seu abast. Per exemple, una estació jove envejable. Deixeu que us recomani la cançó Salt és mi city que han compost els joves de la fàbrica i que sona així de bé. Algunos sentados en la fábrica, algunos jugando al ping pong o al billar, algunos bailando con las chicas. Un saludo para todos y de la victoriana. Paseando por la libertad, dando mucho duro por la manzana, muchos niños con su mamá, me vienen recuerdos cuando era pequeño. Molt bé, sona bé, la cançó? Vinga, si us sembla seguim, perquè a més de l'Estació Jove també tenim entitats i associacions com els Diables d'en Pere Botero o la Banda del Rec, que sou collonuts, nois. Tenim també els Gegants, els Marrecs de Salt, el Casal Independentista, una comissió de festes que ens ha preparat un programa fantàstic i unes universitats que treuen el jovent i el talent a la nostra vila. Aquest és el salt que tenim i pel que volem seguir lluitant. Pel que fa a l'esport, aquí em teniu, al costat del que serà ben segur una esportista olímpica. I és que, Salt, voleu veure la Nora en uns Jocs Olímpics o no? Sí! Sí, m'agrada. Crec sincerament que els clubs de Salt fan una gran feina transmetent valors a la joventut i contribuint en la integració dels diferents col·lectius del nostre poble, apropant-los els uns als altres, ja sigui en el parc d'Aigües Braves, el camp de futbol, la pista de tennis, el parquet del pavelló de bàsquet o els matalassos del Gimnàstic Club. És així com aconseguim un Salt més unit, més alegre i més respectuós. Ja per acabar, deixeu-nos agrair-vos una vegada més que ens hagueu fet costat aquesta tarda. Per en Quim i per mi ha estat un autèntic plaer ser els pregoners de la Festa Major d'aquest any. I ho ha estat com a saltencs, però també com a ambaixadors d'uns esports respectats i apreciats, però amb poca divulgació social. Per tant, gràcies alcalde, regidors i regidores per donar-nos l'oportunitat de viure una experiència com aquesta, que ens omple d'orgull personal, el mateix que sentim quan viatgem pel món amb el nostre esport. Podem dir amb satisfacció que som saltencs. I si ens permeteu, com a joves, també us voldríem animar a gaudir de la Festa Major, tal com s'ha de gaudir d'una Festa Major. Aquests són dies de diversió, de nits llargues, de retrobades a la fresca, de música tot drap i de barraques. No us estalvieu, són dies de divertir-se, d'anar a dormir tard, dies per reviure les amistats, dies per fer barra, i no precisament de la que fa la Nora. Us animem, per tant, a viure la Festa Major, amb alegria, rauxa i, sobretot, un punt mesurat de desmesura. Saltencs i saltenques, creieu-vos quan us diem que ens sentim orgullosos de la nostra vila, orgullosos de poder representar Salt allà on anem. Moltes gràcies, poble, Visca Salt i visca les festes!
Ui, ui. Bona festa major! Ha quedat bé? Sí.